A través de la mirada de l'escriptora, Núria Albó es reconeix el passat de la Garriga, un passat que queda recollit per la Rosa, la protagonista de la seva novel·la Quan xiula el tren. Aquest divendres se n'ha presentat l'edició dels 25 anys a la biblioteca que porta el nom de l'escriptora garriguenca. No s'ho han volgut perdre la 60ena de persones que han omplert la sala. L'acte, molt emotiu, ha estat una conversa entre Albó i la seva neta, la periodista, productora i presentadora Viviana Vallvé. L'escriptora ha recordat com va ser la redacció d'una de les seves novel·les més il·lustres. Fa riure, però quan la vaig escriure fa 25 anys, jo pensava que m'havia de morir molt jove, perquè la meva mare també s'havia mort jove. I va ser com un testament. I resulta que l'he sobreviscut i allà ha quedat. Però, o sigui, que podria ser escrit d'ara, perquè la idea era aquesta. Amb aquesta nova edició de la novel·la, Viena Edicions vol recuperar temps passats i fer-los arribar a les noves generacions, com ara la seva neta. Sobretot perquè arriba a detalls tan costumbristes, tan del dia a dia, no?, que descriuen un moment tan concret en la història que em permet viure un moment històric que jo no he viscut. No? Per tant, entendre millor d'on vinc, perquè al final estem parlant una mica dels meus antecedents, encara que no sigui evident i obvi i tan real com va ser a la vida mateixa, però em transporta un moment històric molt important per la meva àvia. El professor de literatura de la Garriga, Francesc Vinyes, ha parlat sobre la narrativa del llibre, una novel·la que considera exemple del realisme literari del segle XXI i que ha dit eleva la quotidianitat a categoria literària. La protagonista, tot i que és una dona de la postguerra, la Rosa, pot haver-hi moltes dones que se sentin identificades, no per el que va viure ella amb la guerra, però amb el seu deambular, diguem, per la vida, per la quotidianitat. Una quotidianitat que és un testament de vivències de l'autora, amb la Garriga sota el nom de Carrasquera com a escenari i amb la seva gent com a protagonista.